situacions jurídiques de les persones estrangeres. Em pararé o intentaré ser molt breu en tot el que té a veure regularització, perquè potser és el que us interessa, us podria parlar de visats, d'entrades, de situacions especials, però segurament a vosaltres el que us interessa és fer un primer diagnòstic de la persona que tingueu davant per veure si és A, B o C. Per tant, parlarem sobretot de situacions de persones aquí. Ara sí que començo pel principi. El principi és que, segons el seu estatus civil de nacionalitat, tenim persones nacionals i tenim persones estrangeres. Les persones nacionals són les persones que tenen la nacionalitat espanyola, la majoria la solen tenir per sang, perquè són nascuts de pare o mare espanyols, però també és veritat que hi ha molts espanyols derivats, que l'han obtinguda per residència o per carta de naturalesa o per altres procediments. El que no és espanyol és estranger. I d'estrangers en tenim de dos tipus, l'extracomunitari, que és el que venen a dir nacional de tercer estat, i el comunitari, que és un estranger al que se li aplica un estatus jurídic diferent, que és una mena de supranacionalitat, no és espanyol però tampoc és de tercer estat, i gaudeixen d'un règim jurídic específic. Aquestes persones són els nacionals dels 27 estats de la Unió Europea, des del Brexit ja tornem a ser 27, els 27 estats de la Unió Europea, els 3 estats de l'espai econòmic europeu, Noruega, Islàndia i Liechtenstein, i la Confederació Suïssa. Aquests 27 i 30, aquests 31 països tenen un règim diferent, ells i els seus familiars. I per últim, ens queda aquest segon grup d'estrangers, que són els estrangers extracomunitaris, que són, imagino, gran part de la vostra parròquia. D'acord? El que passa és que val la pena distingir els 3. A banda, tot i que són extracomunitaris, tenen un règim diferent al del tercer estat, les persones que gaudeixen o pretenen la protecció internacional, el dret d'asil. Aquestes persones es regeixen per una normativa diferent que no és tan dura com el dret d'estrangeria. Per tant, a l'espanyol se li aplica complet l'ordenament jurídic espanyol con todos sus derechos y obligaciones y todas sus normas, rangos y decretos, i als estrangers, al comunitari, se li aplica un real decret molt senzillet, i a l'extracomunitari se li aplica la nostra estupenda llei d'estrangeria i el RELOEX, reglament d'estrangeria. Els asilats i protecció internacional tenen una llei orgànica, perquè és llei important, una llei a banda del... No, disculpeu, no és orgànica, una llei d'asil que és de l'any 2009 i que regula una miqueta tot aquest estatus d'aquestes persones diferents. La nacionalitat espanyola, m'hi paro només un segon. Què heu de descartar? La nacionalitat espanyola és per sang. Per tant, els pares estrangers que tenen fills que neixen aquí no són espanyols automàticament ni de tros. La gent no és espanyola pel fet de néixer a Espanya. Altra cosa és que en temps de residència pot ser espanyol. En general, demanen 10 anys. Al SAOCA li demanarien 10 anys de residència legal ininterrompuda i contínua. Si bé, a partir d'aquí van baixant. 5 anys per les persones que tenen reconeguda la protecció internacional. 2 anys per les persones nacionals de qualsevol país sud-americà. I 1 any a casos especials com el casat amb espanyol, el nascut a Espanya, el que ha sigut un mena tutelat a Espanya, el viudo d'espanyol. Per tant, sí que acaba sent espanyol, però ni ho seràs d'origen, per tant, et podran privar de la teva nacionalitat, depèn de què facis, o la pots perdre si et passes a viure fora, ni ho seràs d'origen, i a sobre necessites una residència prèvia. A banda queden casos excepcionals que haureu sentit, que és la carta de naturalesa, com la que van donant a l'atemptat de Madrid, que el que no la va palmar van intentar almenys premiar-lo amb la nacionalitat, o el que va salvar el nen que queia del balcó, excepte grans mèrits, algun futbolista que ens interessa que sigui espanyol, excepte grans mèrits o grans casos, és residència. I la residència és llarga i, a més, des de que se'ns hi va ficar l'Institut Cervantes, és CESE i DELE, són exàmens de cultura i exàmens de llengua, és caret, és llarg i és difícil. Això és la nacionalitat de residència. Aquest sempre serà una nacionalitat derivativa. Molts casos, a més, adquirir la nacionalitat espanyola implica perdre la teva i això la gent també ho ha de tenir present. És a dir, dobles nacionalitats reals n'hi ha molt poques. Bàsicament nosaltres en països llatinoamericans, però no és possible la doble nacionalitat en països de la Unió Europea i no és possible la doble nacionalitat si no hi ha un conveni bilateral. Una persona que té un passaport nord-americà, canadenc o xinès pot dir la lluna, té 2 passaports, però no té doble nacionalitat. Si a la Xina li diu que és espanyol, li prenen. I si Espanya diu que no ha renunciat a la Xina, li prenen. Per tant, són dobles nacionalitats de facto que et serveixen per entrar i sortir dels teus països amb el títol principal de nacionalitat, res més. Les reals
estan molt limitades i en el nostre cas, en el cas espanyol, afecta bàsicament a països amb els que tenim una vinculació històrica llunyana, com són tots els països llatinoamericans. Aquesta gent no ha de renunciar a la seva, la resta sí. D'acord? Tots aquests espanyols, per tant, no quedarien afectats per cap dels nostres consells. Un espanyol que tingui un problema doncs, ha d'acudir a les autoritats administratives, judicials, policials, que li toqui com tothom. De la situació dels estrangers desgranem molt ràpid els comunitaris, que són tant la Unió Europea com els altres dos grups que us deia, que tenen un règim especial. Què tenen, bàsicament? El que es diu lliure circulació de béns i persones. Aquestes persones poden entrar i sortir, creuar fronteres, sense més identificació que el seu ID, ni el passaport fa falta. Si volen estar aquí més de 6 mesos, han de fer el tràmit de demanar un certificat de ciutadà de la Unió, que els hi dona un NIE per viure aquí i no tenir problemes de córrer amb un passaport, per anar a la CaixaBank, per comprar un pis o per treballar del que sigui que puguin donar d'alta a la Seguretat Social. Però no t'autoritzen, no necessites un permís. És senzillament una certificació del que ja és obvi, perquè no és la normativa d'estrangeria, ningú t'autoritza. De fet, i quan a vegades digueu que parlen de comunitaris i parlen d'espanyols, nosaltres també serem comunitaris, però no aquí. És comunitària la persona nacional d'algun d'aquests 31 estats quan deixa el seu estat i se'n va a un altre d'aquest espai. Per tant, jo soc, vol dir-ho, jo soc espanyol aquí, però soc comunitari a França. I un francès, o sigui, moltes vegades veureu que diuen espanyols i comunitaris, perquè aquí som espanyols i són estrangers, són comunitaris, tota la resta que estan aquí fora del seu país nacional. Per això us dic que la doble nacionalitat és incompatible, perquè no tindria cap sentit ser francès i espanyol, no tindria cap sentit. Si algú ho és, ho ha aconseguit per històries de la vida i per sangs paternes, però no hi té cap interès. Ara sí, entrem en el nostre públic principal, que són tota la resta i, per tant, més abundant nacionals de qualsevol d'aquests estats i que no estan vinculats en primer grau ni amb cap espanyol ni amb cap comunitari, perquè ja sabeu que els vincles de primer grau, que és el que reconeix el dret general d'estrangeria, permeten que un extracomunitari stricto sensu es pugui emparentar i gaudir de ser familiar d'espanyol o familiar de comunitari. És primer grau, són pares, fills, parelles registrades o matrimonis, i en el cas dels comunitaris hi ha allò que et diuen família extensa, que et permet arribar més enllà a germans, que seria un segon grau, perquè has de pujar al pare i baixar, a tiets, a avis, però amb aquesta gent has de demostrar que l'has mantinguda com a mínim un any des de casa seva. O sigui que tothom que sabíeu que vol portar família i vol fer coses d'aquestes, els hi heu de dir que han d'acreditar aquesta dependència. I aquests familiars extracomunitaris passen a gaudir d'un règim que no els és propi, però que els hi permet el fet d'un parentiu molt proper amb un espanyol o amb un comunitari.